Ai. Bueno, sé que és molt tard i per tant seré molt breu. A mesura que em passaven els minuts anava tatxant coses que volia dir, perquè dic, si no, se'n tiraran a sobre i no pot ser. Bé, primer de tot, ja veieu el títol, diu, des dels orígens fins ara o no, perquè això és molt llarg. I he pensat que ni jo tenia els elements ni la informació necessària com per fer-ho, i he pensat també que com que estic a un mes i mig i escaig de deixar de ser funcionari, que fa 35 anys, doncs podia fer el que em donava la gana. I per tant, doncs, deixaré el títol, diré alguna coseta, però crec que he vist el que he vist avui, la qual cosa m'ha anat molt bé perquè feia temps que m'havia despenjat de Justícia Juvenil, sempre el tinc aquí, sempre el tinc aquí, perquè jo vaig començar com a educador de carrer, ho sabeu molt bé. Feia temps que no sabia què es cuinava, en tenia nocions, però avui m'ha anat molt bé perquè me n'adono que el que pugui dir jo no servirà de res. I per tant, us explicaré una mica la meva vida, que és una manera de subsistir. Primer de tot, i no em vull oblidar, moltes gràcies al Josep que em va demanar que fes aquesta cluenda. Sé que m'ho va demanar perquè així ja me'n vaig i va dir, bueno, aquest noi, aquest diplococus, doncs que se'n vagi bé, no? I vaig acceptar perquè és tancar el cercle. Jo vaig començar en el Departament de Justícia el 82, ara fa 35 anys, i vaig començar perquè em van cridar per organitzar el tema dels delegats d'assistència al menor. I el tanco ara, amb tots els tècnics a medi obert, aquesta evolució que s'ha fet, en la qual m'encanta veure cares de fa molts anys, vol dir que la cultura aquesta s'ha mantingut i que hi ha cares noves, la qual vol dir que hem posat aquí tota la saba nova, aquella saba que ha anat cuinant i ha anat agafant tota l'experiència i tota la saviesa que nosaltres no teníem, que no tenia jo, altra gent sí. Una de les qüestions que jo em plantejava és que vam començar i vam començar sense saber res. Jo quan vaig començar, l'any 1973, no sabia res. Vaig començar perquè la facultat de dret estava tancada, perquè ja sabeu que en aquells moments, els que ho sabeu i els que no, doncs us ho explico ara, doncs la facultat solien estar tancades perquè hi havia gent que era una mica díscola i el règim no ho acceptava, això, no? Ara, per sort, això no passa, eh? No passa. I llavors em van dir, mira, hi ha una entitat que es diu IRES, que treballa amb joves delinqüents i la justícia, i llavors jo feia dret, tampoc podies fer moltes coses més, i vaig dir, mira, això és el lloc on podré anar. I com que jo venia d'una família de 9 germans, jo era el gran, venia d'una illa, i això també condiciona, i venia d'un poble petit de 1.500 habitants de la costa de Mallorca, un poble que la gent vivia malament, pobrament, perquè Mallorca era pobra, no és com ara, que tenim turistes que ens hem venut la terra als alemanys, sinó que abans era pobra. I la gent vivia al contraband. I de tant en tant, doncs, en els joves del poble, en Antoni Cantó, en Andreu Peixafort, tota aquesta gent, de tant en tant els agafaven. O perquè hi havia hagut un xivatasso, o perquè no havien pagat en els guàrdies civils que comptaven els bultos. I els enviaven a presó.
Però jo en aquell moment no recordo mai que en el poble es parlés malament d'aquesta gent, tot el contrari, ni que parlessin de delinqüents. Parlaven de que Antoni Descantó l'han agafat. Caga un dent, quina putada. I a més, hi estava tot el poble implicat. El meu pare era el delegat de la Caixa, l'única caixa que hi havia en aquell moment, estem parlant de l'any 60, una cosa així, i quan detenien a gent, doncs venien a la nit, d'on Pep, han d'obrir la caixa perquè han de pagar la fiança. I obrien la caixa i anaven a pagar la fiança. Per tant, tot era molt, molt, molt així. Jo em vaig criar així. Com a gran d'una família de nou, doncs vaig aprendre moltes coses. Els he escrit perquè si no m'allargaré molt i no em vull allargar, que sé que teniu gana. Vaig aprendre a compartir. Clar, nou, doncs les habitacions es fan petites. A pactar, a escoltar i també a organitzar, sobretot a organitzar. I això és el que m'ha servit al llarg de la vida. De fet, sempre he estat l'organitzador. He estat el responsable de coses. I això m'ha anat bé perquè he pogut veure moltes coses. La justícia ha passat gairebé per tot. I he tingut la sort de participar en totes les noves coses que s'anaven fent. Jo crec que em ve de llavors, perquè clar, que s'havien d'organitzar. Nous no van així com així, sinó que... De ser illenc també em vaig aprendre, perquè ja sabeu que les illes en diuen l'illa de la calma. Vaig aprendre a ser pacient, sobretot perquè la illa està rodejada de mar i el mar, els que volen pescar, doncs han de tenir una paciència infinita, perquè si no, no pesquen res, sobretot si algú ha anat a pescar, ho sap. I l'altre és... Jo vaig arribar a estimar la natura perquè estàvem en plena natura i això també m'ha servit. I el ser d'un poble petit és el que us vaig explicar. M'ha servit per no tenir estigmes, perquè vaig venir a Barcelona sense tenir l'estigma de la delinqüència. Jo vaig aprendre el delinqüent aquí a Barcelona, quan vaig venir a estudiar, perquè hi havia els delinqüents. Hi va haver un grup que em va ensenyar els barris de barraques, i vaig pensar, hòstia, què és això? Això és fotut. Però això al final, aquesta tranquil·litat en què enfrontava, no perquè pensés en delinqüents, sinó que pensava en persones, em va permetre poder anar a viure a les barraques del Carmel, que és on vam començar l'experiència del Carmel d'educadors de carrer, que jo crec que va ser la primera, crec. Tampoc ara hem de pensar aquí. Però a mi em va fer pensar després, i ho penso reflexivament, que el fet de no pensar en etiquetes em permetia tenir la tranquil·litat de fer coses que teòricament ara, pensant-ho, penso, hòstia, que érem d'agosarats, perquè si ara penséssim el que vam fer en aquell moment... Algun pedagog o algun psicòleg ens fotria d'hòsties. Perdó, perquè hi vam anar amb les mans. Jo hi vaig anar amb les mans a les butxaques. Però hi anava sense por, hi anava perquè s'havia de fer alguna cosa, perquè es podia fer alguna cosa, perquè havíem reflexionat sobre què podíem fer en aquells barris. Jo vaig anar a viure a les barraques que amics meus de Barcelona no s'atrevien a pujar-hi perquè deien que allò era molt perillós. Jo mai vaig sentir perill allà de dins. L'únic perill el me van fer les primeres setmanes perquè em venia a visitar la Brigada Político-Social, que em venia a registrar, perquè no en tenien com malanut, allò universitari, sort que tenia una targeta que posava IRES, educadora, i a part de registrar-me i procurar no tenir cap paper d'aquests complicat, doncs em deixaven anar. Però no se'n fiaven. Creu que no era de fiar jo.
Bé, la qüestió, ja vaig acabant, ja vaig acabant. Jo crec que és important mirar la persona i posar en valor les seves possibilitats. Jo avui he vist tot això, aquesta frase posada aquí, no? Treballar amb la persona i amb les seves possibilitats, no amb els adjectius, no amb, amb els estigmes, sinó treballar amb aquell noi, amb aquella persona, amb aquell adult. Jo també parlo d'adults perquè sabeu que al final he acabat amb adults, però és important aquesta situació. Només vull acabar amb una qüestió, i és agrair a totes les persones que veig aquí, en els que conec i en els que no conec, que hagin mantingut aquesta passió per la justícia juvenil. No només que hagin tingut aquesta passió, sinó que l'hagin incrementat i l'hagin professionalitzat. Jo crec que nosaltres, en el principi, ens faltava professionalització. Professionalització no en el sentit de la passió, sinó en el sentit del coneixement. És a dir, ara tenim molt més coneixement que el que teníem el 1982 i que el que tenia jo el 1973, per descomptat. Però això és el que a mi em fa pensar en que anirem molt més lluny de tot això. Jo tenia aquí, vaig trobar una quantitat de fotografies immensa que volia posar aquí. Però vaig pensar, hòstia, la gent li pot agafar un trasbals, veure's així tan jovenet, i ara aquí, hòstia, en alguns... Bueno, ja ho veieu, no? Vull dir que no cal... I vaig decidir que no, perquè a més us havia de fer firmar allò de la protecció de dades, i vaig dir, no, home, no fotem, perquè a més el temps és molt curt, són 10 minuts, i ja està. Tot el no ho he posat. Però sí que he posat una cosa que els més vells recordaran. Això és el primer document que vam fer l'any 85 i 84 del que era el tractament en medi obert. És a dir, 2 anys després de que féssim els delegats, vam fer aquests 2 documents amb 2 jornades que vam fer. Alguna se'n recordarà, per allà baix a Torredembarra, a Altafulla, això mateix, Altafulla, algú se'n va anar a altes hores, aquestes coses que sempre passa, per allà baix veig gent, i una altra que vam fer, Planoles. I una de les coses importants que vam fer és que vam passar de gairebé 3 delegats el 1982, a més de 60 el 1985. És a dir, en 3 anys vam passar a tenir 58-60 delegats. Bé, això va anar augmentant, no sé si fins a 90. No? Realment va ser un gruix important i, a més, una aposta important en un moment en què realment es passava de no tenir res a tenir molt. I això, doncs, ara es valora poc, però en aquell moment va ser un pas importantíssim, perquè es passava de només tenir nanos internats a començar a tenir nanos en el carrer, joves en el carrer, i donar atenció, no només en els nanos que tenien problemes delinqüencials, sinó també en els nanos de protecció, que després això va quedar desmantellat i no hi entraré, s'ha acabat. I ara, permeteu-me, ja com a acte final, em dones una mica d'aigua? Els nervis juguen una mala passada. Veure-us aquí, la gran cantidad de... Bé, jo hi ha 5 conceptes bàsics que crec que són el nucli principal de qualsevol intervenció educativa.
i que a mi m'han servit al llarg de tota la vida. El primer és, a veure com ho diria jo, a veure, els processos vitals de cada persona són atemporals, és a dir, jo diria que cal cuinar-los a foc lent, sense presses, amb matisos, i això, en el temps que vivim, realment es fa difícil. Ho he fet perquè us desperteu, eh? Que us veia una mica dormits i dic, va, vinga. Bueno, de fet, la meva intenció és fer-vos aixecar tots, perquè si no, dic, no m'escoltaran. Veig que sí. M'he perdut. No m'he perdut. No, deia que en aquests moments realment és complicat tenir aquest temps. Sobretot perquè si t'envien un WhatsApp i no contestes, hòstia, no? Si un correu i no el contestes, oh, doncs és que puc fer una altra cosa. No, has de contestar, no? Llavors, clar, tot és immediat, tot és tan a les piulades, al d'allò. Hòstia, hi ha gent que no treu el morro del telèfon, i més amb aquest temps. Clar, t'arriben 155 piulades. No? És fotut, però i els has de contestar. Clar, la necessitat de donar temps. Algú, jo hi havia una pregunta que a mi em va encantar, que deia, per què ha desaparegut el plaer de la lentitud? Jo contestaria, la lentitud és delicadesa, no és lentitud, és delicadesa. I per mi aquest és el primer concepte quan estem parlant de processos educatius, delicadesa. I jo l'hem vist aquí, avui. M'ha anat molt bé perquè he vist aquest procés de treballar la persona, d'anar a fons, de donar temps, de cuinar. Els bons menjars són els que es cuinen a poc a poc. No? Per tant, donem temps. També n'hi ha que no es cuinen, però i són bons. Però la cuina de les àvies. El segon, per mi, és l'utopia. Però, a veure, tots hem de saber sempre els límits del que és possible. Perquè si no ens fotem una hòstia. Però aquests límits no són per aturar-nos, sinó per saber exactament com aconseguim l'impossible sense caure pel penya-segat. Llavors, a mi m'agradava la frase del Faustino Guerau que deia: l'utopia és lo inédito viable. Ho dic en castellà perquè en català no em sonava bé. Lo inédito viable. Clar, que és, perdoneu, que és allò que en un moment determinat tu veus com que costarà, però que és possible. I llavors m'agrada aquest anar una mica més enllà d'allò que és possible. El tercer, només n'hi ha cinc, el tercer té a veure amb l'art. Les persones, jo crec que habitualment tenim una tendència a... Això, canvio de micro, perquè aquest... Sí, les persones, sí. Les persones tenim una tendència a complicar les coses. Llavors, el Charlie Mingus era, pels que coneixen, és un jazzista molt important que cada mes doncs respectava molt l'art. I ell va dir, diu, fer el que és complicat esdevingui senzill, això és creativitat. Per educar és evident que necessitem creativitat. Necessitem pensar en noves coses. Avui també ho hem vist, vull dir que em serveix per concloure tot el que he vist. Lo dels gossos, lo de Manresa, això és creativitat. Anar una mica més lluny del que tenim.
L'altra és una frase a mi del Nelson Mandela que m'encanta, que diu, i a més amb el context en el qual estem està molt bé, que diu: si parleu a un home en una llengua que entengui el missatge, li arribarà al cap. Però si li parleu en la llengua, en la seva llengua, li arribarà al cor. Per mi això se'n diu empatia. No podem educar si no tenim empatia, si no ens posem en la pell de l'altre, si no sabem exactament què li passa. I per tant, doncs aquest és per mi un dels preceptes importantíssims aquí de dins. I el cinquè i últim, quina és l'eina bàsica per nosaltres com a transmissors dels processos educatius? La paraula. La paraula és la que ens permet anar al fons del cor de la gent, dir-li el que volem, dir-li allò que pot ser, dir-li allò que vol ser, expressar-li en paraules. Per tant, la paraula és terapèutica. Utilitzem-la bé, perquè això ens donarà una sortida. Per tant, si tot això ho posem, la delicadesa, l'utopia, la creativitat, l'empatia i la paraula, tots aquests conceptes junts, i els apliquem a la nostra tasca, de ben segur que haurem encertat en el que volem aconseguir. Jo tanco la meva etapa professional i segueixo creient en el poder d'aquests cinc conceptes i me'n vaig ben tranquil·lament, sobretot després d'haver estat aquí avui, perquè crec fermament que les noves generacions els aplicaran molt millor que jo vaig fer. Us desitjo un llarg i profitós camí vital i professional. Una abraçada.